Apunta't al curs RCD Academy per a entrenadors de futbol formatiu. Te da conocimientos que hasta ahora o ideas que hasta ahora igual no podías tener. Aprèn la prestigiosa metodologia dels millors professionals del planter blanquiblau. A veure una altra metodologia de la que es fa servir, per exemple, la Federació Catalana. També formaràs part de la borsa de treball de les acadèmies, campus i escoles que el club té arreu del món. Sempre tens aquesta possibilitat de, si surts una oferta com a tècnic a l'escola o qui sap si com a director d'acadèmia, doncs has d'estar molt més preparat. Tot el coneixement del futbol base al teu abast. Nosaltres com a entitat tenim la gran sort i el gran potencial de tenir una font de coneixement important. Millora com a entrenador amb el curs RCD Academy. T'hi esperem!